I ara, com que és carnaval, tot s'hi val. I ara sí, hem tornat a la publicitat, però si l'heu saltat, doncs no hi ha hagut publicitat. Doncs ara mateix, en un altre vídeo, començarem a veure el càsting que ha passat allà. Allò que havíem dit abans. És molt raro. ¿Es aquí el casting de actors per médicos? Sí, ¿La sitcom? sí. Ah. Què venia a explicar una cosa? Quin número és el teu número? El 5. Vaja, quin joc pots posar-te. Va, explica l'acudit. Va ensenyar el metge i diu... Doctor, doctor, em fa mal el dret del penis esquerre. Què significa això? Doncs que tens 2 pirudes. Bueno, ja està, ja te'n pots anar. Ja et trucarem. Bueno, va, adéu. Però si no t'hem dit el telèfon... El següent, sisplau. Doctor, doctor, m'han entrat naus especials a la panxa. I va i el doctor contesta. I com ho saps? És que estava jugant a un videojoc i em fa mal la panxa. No vols dir per què no menges si t'imagines coses? Doctor, si m'imaginés coses no hauria anat aquí, hauria anat al manicomi. Bo! Boníssim! Oh, no. I tu què en penses? És original. Doctor, doctor, també em fan mal els ulls. Estic mig sec. Per això estem tancats? No, però si estic oberts. Bo, no havia rebut més tant. Contrastat. Gràcies, doctor.